I a Son Servera ja han començat les obres del nou centre de salut. Estarà a la urbanització de Caçareu i es preveu que estigui a punt d'aquí un any. El nou centre mèdic tindrà 3 vegades més metres quadrats que el que hi ha ara i donarà servei a 20.000 cerverins. També es doblaran les sales de consulta i, com ha passat a altres municipis, s'obriran serveis d'atenció bucodental i rehabilitació nous.